cansat de no trobar-te i esperes que el sexe et torni de nou l'aire que em manca. La mort amb prou feines et preocupa, tatuada la tens a l'espatlla. La monotonia ha fet de la teva vida un refugi dalt d'una muntanya i del teu cos un cant a les esperances. Bueno, i ara en llegiré un, que és d'una Marina Tsvetajeva, no sé si ho he pronunciat bé, però bé, és del seu recull Poema de la fi i altres poemes. La teva casa blanca deixaré i el jardí tranquil per una vida solitària i clara. I tanmateix, a tu, a través dels meus versos, t'enlaitaré com mai cap dona ho ha fet mai. Tu, el record, serviràs de la teva estimada, closa en el paradís, creat per als seus ulls. I jo, ho veus, mercadejo en gèneres de preu, em venc el teu amor i la teva tendresa. Gràcies.